En aquest vídeo anem a fer una introducció a l'arquitectura. Anem a tractar d'explicar breument quines són les bases de l'ensenyament de l'arquitectura, encara que per a començar potser tindríem que establir una diferència entre què és, quina cosa és ensenyar i què és, quina cosa és aprendre. Segurament l'aprenentatge seria una altra cosa, perquè hem de pensar que hi hauria una diferència entre contestar a la pregunta com ensenyar i contestar a la pregunta com aprendre. El que anem a parlar aquí és una mica com ensenyar, més que com aprendre. Diguem-ne que en l'ensenyament de l'arquitectura actualment ens trobem immersos en un ensenyament que s'inicia amb el Renaixement, és a dir, fa uns 500 anys, fora ja de l'estructura gremial medieval, que és tot una altra cosa, i que es comença a fixar, tal com el coneixem nosaltres, al segle XVIII, i és una conseqüència directa de l'empirisme i de les acadèmies reials. Dins d'aquest ensenyament de l'arquitectura tindríem un primer grup que comprendria tres matèries o tres disciplines bàsiques o propedèutiques, com també se li diu. En primer lloc tindríem l'expressió gràfica, en segon lloc tindríem la matemàtica i en tercer lloc tindríem la física. Sobre cadascuna d'aquestes tres disciplines es desenvoluparia cadascuna de les 5 grans àrees temàtiques o disciplines concretes que podem considerar que formen com un cos unitari la disciplina arquitectònica. Així, sobre l'expressió gràfica s'alçarien les dues grans àrees de projectes arquitectònics i d'urbanística o d'ordenació del territori. I aquestes dues àrees, com un janus bifront, se podrien considerar les columnes vertebrals de l'ensenyament de l'arquitectura. D'altra banda, sobre les disciplines matemàtiques i física, que potser són les més alienes a la disciplina arquitectònica, tal com se sol ensenyar actualment l'arquitectura en les escoles d'arreu del món, sobre aquestes disciplines matemàtiques i física s'alçaria com un esquelet l'àrea de les estructures, especialment càlcul d'estructures, però també projectació i construcció d'estructures. Tindríem encara una tercera àrea, només en part basada sobre la física i sobre l'expressió gràfica, que seria la de construcció arquitectònica, que inclouria també el tema de materials, una àrea aquesta que és més específica al llarg de la carrera i que, com la carn, aniria omplint i donant matèria al cos de l'arquitectura que estem exposant. I encara una cinquena àrea seria l'àrea anomenada composició arquitectònica. Aquesta àrea inclou la teoria, la història de l'arquitectura i, com un teixit nerviós en el cos que anem definint, ompliria tot allò que venim definint fins ara. Totes aquestes 5 disciplines tenen una presència al llarg de tots els cursos de la carrera, mentre que les 3 primeres que hem esmentat, física, expressió gràfica i matemàtiques, solen situar-se entre el primer i segon any de docència. Tanmateix, en la pràctica professional sol haver-hi una especialització, que en aquests moments està reforçada per la gran quantitat que hi ha de màsters de postgrau, una especialització que tradicionalment ha distingit en la carrera d'arquitectura entre càlculs d'estructures, urbanisme i projectació d'edificis. Tanmateix, la no especialització de la disciplina arquitectònica en diverses àrees al llarg dels darrers 2 segles, una especialització que sí que ha fet l'enginyeria, per exemple, aquesta no especialització de l'arquitectura fa que els arquitectes no hagin renunciat a una visió, podríem dir, omnicomprensiva, és a dir, global de la disciplina. Si ara examinem més de prop la disciplina expressió gràfica arquitectònica, veurem que el seu objectiu primordial és traslladar una realitat física al paper, és a dir, obtenir una representació gràfica en 2 dimensions d'un objecte físic que generalment serà tridimensional. Tanmateix, tampoc no estem parlant d'un objecte físic tridimensional qualsevol, sinó que ens referim sempre a objectes o a peces que estan relacionats amb l'arquitectura, amb la construcció o amb el territori.
D'altra banda, la pràctica del dibuix d'arquitectura, la pràctica de l'expressió gràfica arquitectònica, té una relació molt directa amb l'exercici professional de l'arquitecte. El dibuix l'hem de considerar com a que és el llenguatge de l'arquitectura. Hem de considerar que el dibuix és l'expressió del pensament arquitectònic. De fet, un arquitecte en l'exercici professional es passa tota la seva vida dibuixant. Podem considerar des d'aquest punt de mira que el dibuix és com un llenguatge, seria igual que parlar o escriure i que per tant comprèn una doble vessant. En primer lloc tenim l'expressió del mateix subjecte, en tant que ell mateix dibuixa o fa plànols. Però en segon lloc tindríem també la comprensió del que ha fet un altre, la capacitat d'entendre, la capacitat de llegir els plànols o els documents ja dibuixats. Així doncs, el plànol, el dibuix, és el document bàsic amb el qual han de comptar en la pràctica professional tots aquells que treballen en el camp de l'arquitectura, de la construcció i de la urbanística. El plànol és un instrument necessari en tot el camp professional de l'arquitecte, un camp d'acció sumament extens que comprèn a grans trets 4 grans àrees. En primer lloc tindríem la projectació d'edificis, d'objectes, de jardins, d'espais urbans. En segon lloc tindríem la redacció del planejament urbanístic, és a dir, dibuixar l'extensió i la forma de les ciutats, dels barris, de les noves àrees habitades. En tercer lloc, tindríem la redacció d'informes escrits per l'administració pública, per a l'administració pública o per a l'iniciativa privada. Documents que han d'incloure gairebé sempre plànols d'edificis, o bé plànols de territoris, o bé plànols de planejament. I en últim lloc, la direcció d'obres, un treball en el qual serà especialment necessari saber dibuixar detalls constructius suficientment clars i expressius perquè els paletes, els encarregats i tot el personal situat a peu d'obra ho puga entendre i ho puga construir. Doncs això és tot. Moltes gràcies per la vostra atenció.